Hola Coixeros, què tal? Com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, us porto un tutorial d'aquest cub, és el Gear Cube, és un cub d'engranatges, i doncs abans de començar us he de dir que porto uns dies sense pujar vídeo, unes setmanes, és perquè no he pogut, he estat fora i no he pogut pujar vídeo, i doncs us ensenyaré el cas que hi ha dos tipus de Gear Cubes, un que aquí té unes enganxines, i doncs jo us ensenyaré el cas del que no té enganxines, perquè tinc aquest. I doncs el que té enganxines, l'única cosa que és més complicada és que has d'orientar bé les enganxines aquestes i ja està, no és més complicat. Aquest cub es resol amb un sol algoritme, només hi ha un algoritme, i us he d'avisar abans que els girs sempre han de ser de 180 graus, perquè si fem els girs de 90 graus, el centre se'ns queda aquí al mig i doncs s'encalla i no es pot girar. I doncs, abans de començar vull que us subscriviu, deixeu un like i doncs ara sí, comencem. Començarem doncs... Ui, què ha passat? Espera. Se m'han girat. De vegades passa... Què li ha passat? Així... A vegades m'ha passat ja altres vegades, vale, ja està. Si fas un gir una mica així més dur, doncs se poden girar aquestes peces i el que pot arribar a liar una mica és que aquestes peces perden la seva forma original, la seva forma cúbica, però en general és un cub bastant fàcil, no té molta complicació. I doncs per començar s'han d'orientar bé aquestes enganxines d'aquí i doncs... Per exemple, ens fixem en una i jo em fixaré en aquesta. No ens hem de preocupar en que estiguin bé les enganxines d'aquí. I veiem, aquí pot anar una blanca, per exemple aquesta, i si la poséssim a sobre d'on ha d'anar, no podem posar-la a sobre perquè, si féssim així ens carregaríem aquesta. El que hem de fer és posar-la com en diagonal a la que ha d'anar. Quan se'ns presenta aquest cas, ha de ser en diagonal on ha d'anar. I fem un gir i la posem. Ara ja tenim aquestes dues ben fetes i ara hem de buscar aquestes dues altres. Normalment normalment estan juntes les peces i doncs l'hem de posar a sobre d'on ha d'anar, que ha d'anar aquí. Ho girem i ho posem a sobre i ara fent un gir de 180 graus ja ho posem bé. Aquí se'ns podria haver presentat un altre cas, que també us l'ensenyaré. Seria com si... Seria que la resta de cares no estiguessin bé i doncs el que hauríem de fer és posar bé la cara. Per exemple, aquí ens fixem en una cara qualsevol, jo em fixo per exemple en la verda, i busquem les dues peces, estan aquí baix. Què fem? Les posem a sobre d'on han d'anar, que han d'anar aquí dalt, i les pugem. I un cop fem això ja se'ns fa la resta. També ens podria haver passat que estigués més o menys... A veure si puc fer la situació. Hi ha una situació que se't queda només una, o sigui, aquesta, que se't queda en diagonal, les dues peces estan en diagonal. Què fem? Fem com amb la cara blanca, la posem en diagonal d'on ha d'anar, veiem, és aquesta i ha d'anar aquí dalt. La posem en diagonal, fem un gir de 180 graus i hem ajuntat aquestes dues peces i ara el que hem de fer, no ens hem carregat res, i el que hem de fer és buscar les dues o tres peces verdes, que en aquest cas les tenim aquí baix. El que hem de fer és posar-les a sota d'on han d'anar. Però si fem així, ens carreguem això, la cara blanca, no passa res perquè després ho recuperarem. El que fem, ho tenim ja aquí baix, com ha de ser. Ho pugem, fem ja aquesta cara i per recuperar la cara blanca fem un altre gir de 180 graus. I ja tenim ben orientades les
aquestes peces. Ara el que hem de fer és orientar bé els centres amb la cara on ha d'anar. Aquesta part és molt fàcil, vas girant fins que se't quedin ben posats. Així, és molt fàcil aquest pas. Per exemple, si ho tinguéssim així, la taronja ha d'anar aquí darrere, anem girant, ara no ho tenim bé, fem un altre gir de 180 graus sempre i ja tenim bé tots els centres. Ara ve la part que ens hem d'aprendre un algoritme i el que fa és intercanviar aquestes dues peces i ens hem de fixar en, per exemple, sabem que, mira, aquesta ha d'anar aquí i aquesta ha d'anar aquí. El que hem de fer és aplicar l'algoritme i el que fa és intercanviar aquestes dues i aquestes dues d'aquí baix. L'algoritme és el següent. Posant les dues que volem intercanviar a la cara de dalt i fem dos girs de 180 graus a la dreta, dos girs de 180 graus de la dreta i un gir de la capa de dalt de 180 graus a l'esquerra. I tornem a fer dos girs de 180 graus a la dreta i un gir de 180 graus a l'esquerra. I això també he de dir que és bastanta intuïció perquè se't poden presentar, per exemple, que tinguessis aquestes dues canviades o que tinguessis aquesta aquí dalt i aquesta aquí baix i l'haguessis d'intercanviar. I doncs això és bastanta intuïció i doncs l'algoritme és molt fàcil, ja us l'he ensenyat, us recomano apuntar-los, encara que sigui molt fàcil. I ara ja hem arribat a la part final, que el que ens presenta és que està tot ben fet, excepte les peces aquestes que estan mal orientades. El que hem de fer és anem girant fins que hi ha un moment que ja se'ns posen bé. I ara passem aquí, anem girant i ja se'ns posa fet. Doncs aquest és el cub. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriu-vos, per aquí us deixo el meu canal si us voleu subscriure i per aquí l'últim vídeo penjat i doncs, adeu!